Sense casa no hi ha arrels i sense arrels la llengua també s'esborra. Qualsevol de vosaltres que visqui de lloguer sap què passa quan se'ns acaba el contracte. Segur que sabeu com angoixa rebre una trucada o un burofax que et diu que has de marxar de casa. Coneixem la por que això impliqui deixar el barri, l'escola, la feina, la vida que hem anat construint, o bé que hauràs d'acceptar condicions que et vulguin imposar sota l'amenaça de fer-te fora. La majoria de llogateres i llogaters ens hem hagut de mudar almenys un cop en els darrers 5 anys. Mudances forçoses que són realment desnonaments invisibles. I a més, tenim 20 desnonaments oficials cada dia a Catalunya, la majoria afecten a famílies que viuen de lloguer. Però què té a veure tot això amb la llengua catalana? Doncs molt. Perquè una llengua visqui cal estabilitat, perquè les persones puguin aprendre aquest idioma i aquesta llengua i fer-la seva, cal arrelament. Calen entorns quotidians, escoles, veïnatge, comunitat, i això només és possible quan hi ha un habitatge digne i estable. Una gran part de la població nouvinguda que arriba a Catalunya amb moltes ganes de construir un futur és llogatera. Com poden aprendre el català si han de viure sota inestabilitat constant, si han de deixar el barri o el municipi o l'escola cada vegada que se'ls acaba el contracte de lloguer? I què passa amb els infants? Molts nens i nenes han hagut de canviar l'escola una, dues o moltes vegades en poc temps. Això trenca vincles, dificulta l'aprenentatge i talla d'arrel l'oportunitat de fer del català una llengua pròpia. Si volem que el català sigui un espai comú, un factor d'inclusió i de convivència i un punt de trobada entre diferents, cal condicions materials que ho facin possible. Això vol dir habitatge digne, vol dir papers per a tothom, vol dir estabilitat per arrelar i fer vida. Però això no passarà sol. Ni el sostre ni la llengua ens els garantirà el mercat. No podem deixar que siguin els especuladors i els rendistes qui escrivin el futur de la nostra llengua. Perquè el negoci amb l'habitatge és un mal negoci per la vida, per la gent treballadora i també per al català. Nosaltres no ho deixarem en les seves mans. Prenem la iniciativa, ens unim i els plantem cara. Avui, com ja hem fet tantes vegades, des dels barris, des de les escoles, des dels moviments socials, tornem a dir prou. Manifestar-se és el primer pas, organitzar-se és el següent. Llogateres i llogaters, també per la llengua, uniu-vos!